I avui tindrà una part esportiva, perquè quan de cop i volta sabran qui són els nostres convidats, diran, ara parlem de futbol a l'Estret de Magallanes? No, perquè saben que jo de futbol n'hi sé poc. Voldria que guanyés el Barça i voldria que pregués el Madrid, però a part d'aquí, doncs poca cosa més. Però ells sí que són personatges de futbol, perquè han jugat a futbol, han entrenat, i ara estan dins l'organització d'aquest homenatge al nostre company Michel Viñes pels seus 25 anys al costat del futbol ebrenc, en la promoció del futbol ebrenc, i en el que va ser el seu Minut 91, que ara és un programa de televisió, però que va començar sent una revista. Tenim amb nosaltres a Jordi Fabregat, benvingut a l'Estret de Magallanes, i també tenim a César Roig. Bona nit. De Tortosa i de Santa Bàrbara, no? Molt bé. Sou una mica de tot, però no passa res. A nivell d'homenatge, no? No hi ha cap rivalitat, en aquest cas. No, no hi ha cap rivalitat. Tots junts, tots junts. Molt bé. Bueno, explica'm una mica com neix aquest homenatge. Per què considereu que Michel, o qui va pensar que Michel se mereixia realment un homenatge d'aquestes característiques? Bueno, lo per què, crec que tu ja l'has dit, no? El reconeixement a aquests 25 anys de promoció del futbol ebrenc, i d'alguna manera la idea va sorgir del company i col·laborador del Més Ebre, de Joaquín Selma. Ell se va ficar en contacte d'alguna manera amb gent que coneixia d'aquí baix de les Terres de l'Ebre, si volien formar part de la comissió, i lògicament tots els que ens va trucar vam dir que sí. Possiblement en aquesta comissió fa falta gent, però bueno, aquí és el que hi ha, no? I a partir d'aquí, doncs, bueno, ens vam anar reunint, ens vam reunir diverses vegades, i abans, fins que això va començar l'octubre, i fins que vam decidir fer-ho públic, com va ser l'acte que vam fer el 4 de desembre, perquè vam pensar, a veure si un o altre ens veu reunits i li salta a ell. De dir, a veure si estan fent alguna cosa, i Michel ja pensava... I ja va ser quan el 4 de desembre vam vindre i li van donar la sorpresa del que es portava a terme. Molt bé, que ell se va quedar, doncs, no ho sé, no? Sense paraules. Parat, sí, sí, parat. Clar, no ho esperava. Potser perquè realment potser no n'és conscient de tot el que ha fet pel futbol ebrenc, no? Potser Michel li diu, doncs, bueno, jo he fet un programa, però no n'és conscient de tot el que ha ajudat a través de la revista i a través de... Bueno, doncs possiblement ell ha fet, però com ho ha fet sempre de forma desinteressada i sense cap buscar res a compte, doncs, bueno, lògicament la sorpresa va ser grossa. Molt bé, molt bé. Jordi, explica'm-nos una mica com ho teniu preparat, aquest homenatge, perquè hi ha com a dues parts, no?, en aquest homenatge. Bé, doncs en aquest homenatge intentem donar-li una molt poqueta cosa en funció del que ell ha donat, no?, i que es mereix, perquè realment és meritori el poder donar informació i opinió. I en el món del futbol, la controvèrsia, vull dir, hi ha molta rivalitat. I ell, navegar dins de tot aquest món no és gens fàcil. Per a mi és meritori, merescut, i a més que li donen també el seu moment en vida. Sobretot, sobretot. El més bonic que hi ha és que t'animem a que seguisques donant tant en tan pocs mitjos moltes vegades. I per tant, hem intentat fer un partit de futbol, de femení, un partit de futbol femení, un partit de veterans, que jugaran un futbol 7, mig camp i mig camp, dins de l'estadi, i després jugaran un partit de seleccions de les Terres de l'Ebre, de Ribera d'Ebre, Terres de Montsià, que no vull deixar ningú, de Baix Ebre i Terra Alta. De les quatre comarques... De les quatre comarques, sempre en representació, que pugui vindre tots els màxims possibles als partits, i després, el dia següent, farem un sopar... Abans. El dia abans. No sé si estireu de ressaca, anava a dir, si algú dels que va al sopar després ha de jugar, no sé si hi haurà, però això els futbolistes ho sabeu, no? Com va la cosa? No. Se suposa que se podrà aguantar. El sopar és a les 9, tampoc no s'ha de fer molt llarg, i ja ens ho demà a partir de les 10, els partits que hi té, i a les 11 de les seleccions, jo crec que se pot aguantar bé. L'homenatge se'l mereix per haver impulsat, però com tu dius, Jordi, és molt passional això del futbol, no? I a vegades crea ampolles, i algun comentari que ha pogut dir, algun rato se l'ha passat malament perquè algú s'ha pogut enfadar o s'ha enfadat, i llavors, vull dir, que ha acabat, potser us passa, però al moment és una mica complicat, no? Això de nedar i guardar la roba... És complicat, és difícil, perquè els futbolistes i les rivalitats existeixen entre... que realment tampoc hi hauria aquesta passió al futbol de les Terres de l'Ebre, ha existit tota la vida i existirà, però dins que hi hagi uns paràmetres que després una cosa és la competició i després és el dia a dia, que realment ens ho hem de ficar fàcil. No ens ho podem ficar difícil contínuament,
podem competir, però el dia següent has de saber on estàs. El que passa és que quan crees opinió o la manera en què es viu la informació i l'opinió, pues, cada un veu d'una manera, no? Clar. Me afavorix, me desfavorix... Ell, pareix que estigui ara, no?, recolzant a l'altre i contra mi. I no pot arribar a tot. Ah. No pot arribar a contentar a tothom, no? Clar. En quant a la millor elogi a algun club, o elogi a algunes persones, o elogi a algo, pues, sempre hi ha gent que no està d'acord totalment. Això passarà, estigui Mitchell, no estigui Mitchell, però la informació i el caliu i el voler estar sempre i dins d'este món, poder calmar la situació és molt meritori per a mi. Home, i que estéssiu tots junts, no? Que tots els que formésseu part del comitè siguéssiu de diferents pobles, de diferents... No anava a dir disciplines, però bueno, també hi ha gent jove, hi ha gent més gran, hi ha entrenadors, hi ha directius, no? Això vol dir que Mitchell realment ha fet bé la feina perquè us uniu tots ben diversos per a fer-li l'homenatge. Mitchell ha fet i està fent una feina que això en diners no es pot pagar. I d'alguna manera el que nosaltres volem bé és donar-li el nostre recolzament a que continuï 25 anys més en la feina que està fent i, com tu has parlat abans, en les crítiques que més d'una vegada ha rebut. Però quan estàs així un mitjà de comunicació ja ho saps. Quan diu una cosa referent a un equip que ara aquell equip no li senta bé, diu, és que me tens mania. I quan ho diu d'un altre, me tens mania. Cada setmana podem dir que ell és d'un equip, perquè parla és millor d'ell que de mi, però bueno, és la salsa del futbol i a vegades s'ha de saber guanyar i s'ha de saber perdre. No sempre sabem perdre, però bueno, és el futbol. Bueno, això mos costa a tots, això de quan perd el nostre equip, doncs és això, és visceral, és una cosa d'aquestes, una passió que només s'entén quan has estat dins del futbol, no? En aquest cas que la vius d'aquesta manera. I Mitchell vos també, perquè també he jugat a futbol, vull dir que també sap una mica com és això, no? Pues sí, sí. Ell ja entén bastant la situació i quan ja m'he dit prou, intenta mitjar prou. I, bueno, pues, el que passa al camp se veu d'una manera, se compta d'una altra manera, un ho veu de diferente manera i ho expressa d'una altra manera. Vull dir que és com moltes coses de la vida, no? Sí, sí. Que passen d'una manera i s'acompten de mil i reflexen. Claro, i que cadascú té la seva visió i l'opinió i la seva opinió sobre aquell tema i que de cop i volta algú li veu algo diferent que el del costat no ha vist. Que sí, que ho veiem tot. Passa la cosa igual per a tots. Clar. Però cada un la interpreta de la manera que deixa. I que, bueno, això és el que realment dona també una mica de... el seu programa també és un programa que dona molta diversitat de partits jugats, de jugades conflictives, de jugades en les que ja s'ha decidit un partit a favor o en contra, i tot això va pesant i no és fàcil que tots realment la veritat està a l'ànima de cada un. Cada un té la seva veritat. Però per a ser un bon professional ho ha de fer així. És a dir, si hi ha una jugada polèmica en un partit, s'ha de discutir, s'ha d'intentar treure, i sempre n'hi ha algú que no... Que no està d'acord. Que no està d'acord. No ho veu igual. Que possiblement has ficat la càmera aquí i has hagut de ficar allà perquè ell dius més millor, però ell té en compte que ell té, gràcies als col·laboradors que té, que fan una feina impressionant perquè no cobren res i fan un treball impressionant que cada fin de setmana ens poden... Sacrifiquen tot per a... Exacte, en dilluns com en dimarts podem voler 7 o 8 reportatges cada dia d'això, i això és feina d'aquestes persones desinteressadament. És a dir, que la gent, doncs, clar, voldríem que encara, més d'una, que n'hi haguessin dues càmeres, però bueno, és el que hi ha, no? I també voldríem tindre un bar, potser el futbol ebrenc, no? Perquè a vegades mos aniria bé, però no pot ser. Sí, sí, exacte, volem molt, i llavors, doncs, bueno, sempre hi ha gent contenta i hi ha gent menys contenta. Bueno, però el que dieu, vosaltres, una mica, que Mitchell ho ha sabut fer, i sobretot això, ha intentat que hi hagi una mica de tot, i per això se mereix aquest homenatge, perquè al cap i a la fi el que ha fet és això, promocionar l'esport, en aquest cas el futbol, el futbol ebrenc, que també diràs que no estava, i ara en tot això, sense moure't de casa, pots saber i pots estar enterat de tot. Jo em penso que som, de la part de Catalunya, l'únic puesto, diguéssim, d'alguna manera, que estem informats en fin de setmana de la quantitat de partits, de reportatges i tot, que aquest programa jo dubto que es faci a cap part més de Catalunya, no? I jo crec que és una cosa que la gent hem d'estar contents d'aquesta informació que ens dona
del dia a dia del que passa al futbol. Pues sí, i una manera de valorar-ho pues és això, és fent-li este homenatge, no? I donar-li ànimos a Mitchell. Li portes 25, però vinga, va. 25 més. No sé si voldrà arribar als 25 més, eh? Potser es voldrà jubilar abans, però bueno, com que ho fa com aquell qui diu, com si no fes una feina, com si no treballés, igual sí. De moment, la gent, si vol saber més informació de l'homenatge, si ja té clar que vol apuntar-se... Sí, bueno, farem uns cartells, estan ja a punt de fer-se els cartells, aquests cartells que es distribuiran pels diferents pobles de les Terres de l'Ebre. Ara estem veient nosaltres aquí. Sí, és la primera portada, la primera portada de la revista Minut 91. Sí, en aquest cartell aquí se'n farà un altre, que falta col·locar el número de compte, que la gent que vulgui vindre al sopar podrà fer l'ingrés per al dia del sopar. No? Molt bé. I aquí ja vull dir que el divendres el sopar i el dissabte els tres partits d'homenatge, en aquest cas, que es farà a l'estadi municipal de Josep Otero, aquí a Tortosa. Aquí a Tortosa, o sigui que... Després també pel mig dels grups que hi ha de segona, tercera i quarta catalana, grups d'entrenadors, tots els grups que hi ha de futbol, hem enviat cartes i notificacions perquè la gent ho sàpiga. Pot passar, que ja està passant, que alguns clubs han obert la carta però no l'han llegida encara. Llavors esperem, llavors estem ara en contacte... Que tornin a mirar, si algú m'ho està veient, que tornin a mirar les cartes aquelles. Ara estem en contacte també per telèfon, per dir, xecs, recordeu on d'obrir la carta. Això, de llegir-la. Vindreu o no vindreu, però almenys que sapiguéssiu què es fa això, perquè després encara ens podem trobar en algú que diu, oh, jo no sabia res, jo no me n'he enterat. Això no pot ser, eh? Que no pot ser, això no pot ser. Això no pot ser perquè s'ha fet el programa de Mitchell, s'ha fet ara a l'Estret de Magallanes i tot l'equip, que ja ho sabeu, que hi ha gent de la casa que està involucrada dins d'aquesta organització, ho anirem recordant a la gent, i perquè volem que realment sabem que Mitchell se homeneix i volem que l'homenatge sigui realment gran. Ne tornem a parlar, si com una miqueta més avant, com encara tenim temps, però si com ve d'aquí un mes tornem a vindre i a veure què tal. Jordi i César, moltíssimes gràcies als dos i res, espero que sigui un èxit perquè mos beneficia a nosaltres i també a la casa, en aquest cas a Canal Terres de l'Ebre, per apostar per la figura de Mitchell Viñas. Gràcies. Gràcies a vosaltres.